Hola, em dic Lucía. Ara us parlaré d'Uruguai. Uruguai està situat a Amèrica del Sud, entre Argentina i Brasil. Uruguai és un dels països més petits d'Amèrica del Sud. Aquests són les províncies d'Uruguai. Aquesta és la bandera d'Uruguai de color blau, groc i blanc. Aquestes són les monedes i bitllets d'Uruguai. Aquesta moneda és de 10 pesos, aquesta altra és de 2. I aquests bitllets són de 2.000, de 100, de 200 i de 500. A Uruguai es parla castellà i per el nord es parla portuguès. Aquests són uns dels jugadors més importants d'Uruguai. Aquest és Diego Forlán, que ha nascut a Montevideo el 29 de maig. Aquest altre es diu Luis Suárez. Aquest es diu Diego Lugano, ha nascut a Montevideo el 2 de novembre. Aquests són els menjars típics d'Uruguai: empanades, patates fregides, carn amb pernil o fregit. Aquesta és una dona que es diu Juana Barbaró. És una escritora molt important en el meu país. Ella va néixer a Uruguai en l'any 1992. Jo vaig néixer el dia 11 de gener del 1995 a Montevideo, Uruguai. De Luis Ornelas, sabroso. Que viene la negra Julia bailando con su meneo, que viene la negra Julia bailando con su meneo. Ey, llevo mi pañolón, ey, llevo mi pañolón, y en el bolsillo llevo media de ron, y en el bolsillo llevo media de ron, y en el bolsillo llevo media de ron, y en el bolsillo llevo media de ron.